Los sols tienen que pasar por veces. Sols y mira, pen. Luego ni tocarlos. El coche. Dos. Ay. ¿Cuál es cara seca? No ho feu massa bé, però tampoc és dia de conèixer-vos. El primer dia, tío. I tornem en l'altre. Només he de tècnica de carrera. Fem aquí primer puesto. Quina postura he deixat. Hay que preguntar cada uno, lo que més toca tinga, pues ho mantinga. Jo que com sempre petits adultors, pues sempre procuro estar agafant els adultors. Els adultors, pues el quàdriceps este ahí, sempre estirant, el bessó, si tens el bessó. Un altre exercici que n'hi ha que fer també és... Igual. Ahí carregues el quàdriceps, baixes i estires. Para que entre el pit. Elegància! Ahí, elegant! Vale, parem. Más o menos tú. Vale, va. Un 3 de momento, No, mare. No. De momento un 3. No, que va posat. No, espera. Te ves molt fort, té que fer-ho més natural, més fàcil. Eso es payet. Intenta fer-ho fàcil. No mires per baix, hòstia, que fas igual que jo. Mira, que presa aquí. Ya no puedo ver. Eso es fácil. Es normal que no vos hiciera bé. Atención, tira un poco para allá. Sobre todo concéntrate en mi ser. Según irregular. No, pero primera Va. y se soltó el prague. Però esteu tots igual de mal, Desde así, mira. Va, Primera, José. posa primera. Ahora solta en prague. El braços, només heu braços, hòstia. Això què braços són? José, el colze arrere. Este és el puesto. Gireu, i mireu ja el de davant. José, com fas, mazo? El colze arrere. Colze arrere, Jaume. Deixem el colze més arrere. Ara eixim poquet a poquet. No pareu, eixim poquet a poquet. Espallet. Espera. La mare! Ara girem. I un canvi de ritme hasta allà. Va, tranquil·lets. Canvi de ritme hasta... Antes de hacer eso. Diré. Entre 3/4 d'hora i una hora. No, però jo no el rodem a principi. No el rodem a principi. Operación Amsterdam. Después de fer això... Ai, Jaume. Adeu. No deuria fer-ne massa. Vicent, aprofita ara. Unes paraules per a l'afició. Tres paraules, tío. La buena me suba con Déu.